Racons de Sant Fost. Benvinguts. La Calaixera, amb Josep Manel Gómez. Restaurant El Cau. Hola, avui obrim la calaixera pel calaix de la història. Hi ha racons amb els que hem conviscut tota la vida sense prestar-los cap atenció. Sempre han estat allà, formant part de la nostra quotidianitat, els hem fet nostres sense conèixer-los, són els nostres espais de sempre, però mai els hem valorat ni coneixem la seva història. A mi m'ha passat amb moltíssimes coses, n'explicaré una. De fa molts anys, amb els amics anàvem a menjar a un restaurant a Sant Fost, que per mi era simplement això, un restaurant, un lloc on anàvem a menjar i fer-la petar fins a altes hores de la nit. Tenien una brasa fantàstica, una escalivada brutal, una carn molt bona i uns cargols immillorables. Recordo que tenia un sostre molt singular fet amb oueres, aquells cartrons per posar els ous de les gallines, suposo per un tema d'aïllament o amortiguació de sorolls. Sempre estava ple i no acostumaven a reservar taules. Si hi havia lloc perfecte i si no marxando, un altre dia serà. Aquest restaurant era el Cau, a seques, el Cau, i estava situat a la carena de la carretera de la Conreria, a l'altre costat del seminari, en el límit entre Sant Fost i Tiana. Em parlava l'altre dia amb dos grans amics i els dos teníem agradables records del restaurant. En Lluís, que fa uns quants anys tocava la bateria i cantava en un conjunt de Mollet, ara en lloc de conjunt en diuen grup musical, em deia que sempre que tornaven d'una actuació a la costa era un ritual anar a sopar al Cau. I l'altre, en Joan, un assidu del restaurant, amb el que hi havíem anat moltes vegades, em comentava que l'avi del Cau no els deixava parlar de política fins que tota la gent s'havia anat. Després, al costat de la gran llar de foc, s'intentava arreglar el món fins a altes hores de la matinada, saborejant la darrera copa. El Cau era això, un referent de bon menjar i un cau en el sentit d'un lloc entranyable on s'estava confortablement menjant i parlant, una madriguera que diríem en castellà. Però el Cau era molt més. No va ser fins molts anys més tard, quan vaig llegir un article d'en Xavi Pérez sobre el Cau, que vaig agafar consciència del que havia estat aquell edifici, ara restaurant, i de la seva història, i que ara vull compartir amb tots vosaltres. El Cau és una madriguera amb nom i cognom. El seu nom complet és el Cau Brunet. I què és i què va ser això del Cau Brunet? Per parlar d'això, avui comparteixo la xerrada amb en Xavi Pérez, com no, director de l'Arxiu Comarcal del Vallès Oriental i, com he dit altres vegades, una de les persones amb més coneixement de la història i del patrimoni monumental de Sant Fost. Hola, Xavi. Saps quan es va construir la torre? Qui va fer-ho i amb quina intenció? Hola, bona tarda. Sí, es va construir a l'estiu de l'any 1916, i precisament es conserva a l'arxiu, vaig trobar a l'Arxiu Municipal de Sant Fost la llicència d'obres, que això es va publicar a l'any 2012 a la revista Campsentelles i va ser l'estiu del 1916. Fins i tot a La Vanguardia van explicar una mica que s'estava construint el Cau Brunet. Perquè qui va fer la construcció? La construcció va ser una iniciativa del Llorenç Brunet, que era un artista de Badalona, que tenia una casa a Tiana, diguem-ne, i que els propietaris de la zona aquella de la Conreria, que eren un tal Artigas i Arnús, eren dos propietaris, li van cedir el terreny per edificar una petita torre rodona cilíndrica que, segons es deia a la mateixa premsa de l'època, volia ser com una imitació del Cau Ferrat de Sitges. Jo trobo que és una diferència molt gran entre el que és el Cau Ferrat, però literalment la premsa deia que volia ser com una mena de Cau Ferrat, però a la Conreria. Què ens pots explicar d'en Brunet? Qui era? I de quina època estem parlant? Sí, en Brunet era Llorenç Brunet, va néixer en 1873 a Badalona i era un artista, sobretot era caricaturista, il·lustrador, més que pintor era dibuixant. Concretament, a què es dedicava? A fer dibuixos per revistes? Sí. Dibuixava portades, caricatures, feia postals, exlibris. Els llibris són uns petits segells personalitzats
per tu marcar els llibres teus, i publicava revistes, per exemple, portades i dibuixos com el Diluvi, que es deia el Diluvio, el Cucut, l'Esquella de la Torratxa, revistes polítiques i d'actualitat d'aquella època. Parlem de l'any 1890, 1900, 1910. Va ser conegut a la seva època? Tenia renom? Sí, tenia un cert renom, sobretot a la premsa i en el món artístic de Barcelona, fins i tot en alguna revista de Madrid publicava també. La seva obra, aquesta obra que dius que es va publicar, tot això, està recollida en algun lloc? Sí, bueno... Es pot visitar? O sigui, queden restes? O sigui, va fer quadros també o només queden els exlibris aquests i estan recollits en algun museu a Badalona? Sí, queden alguns... Bueno, a veure, és una mica... La seva obra personal, diguem-ne, tenia algunes aquarel·les, els dibuixos i tal, es van conservar curiosament fins fa uns potser 10 anys o 15 en el seu pis on vivien al carrer Balmes, que ell va morir poc després d'acabada la guerra, o el mateix any de la guerra, l'any 39. Però es veu que els familiars ho van conservar tot, tenia 2 filles, i no va ser fins fa poc que, curiosament, no sé si els seus descendents o qui era, els propietaris del pis, es van vendre el pis i van buidar-ho tot i es va vendre tot a antiquaris i a col·leccionistes. I es podria dir que la seva obra s'ha quedat dispersa, diguem-ne. El Museu de Badalona es veu que va comprar alguns dibuixos originals i algunes aquarel·les. O sigui que fora del que hi ha en el Museu de Badalona, tot l'altre està dispers. S'ha dispersat, sí. Per col·leccionistes particulars, algú té una foto, algú té un dibuix, o els llibres i tal. A la mort d'en Brunet, que dius que va morir sobre l'any 39, quan es va tancar l'estudi museu, va desaparèixer d'allà ja immediatament la col·lecció i van aquí a aquest pis de Balmes, o es va estar en la torre aquesta, o no se sap el que va passar? A veure, no ho sabem. El del seu pis es veu que es va conservar bastant, segons sembla, però el que hi havia al cau a partir de l'any 16, ell va fer com era una petita torre rodona que encara es conserva una mica envoltada per el que és el restaurant, però hi havia a la part de dalt es veu que hi havia com un quiosc on venia amb bar, refresc, o a la part de baix, no recordo exactament, però també hi havia un petit museu on ell va exposar durant uns 20 anys, de l'any 16 fins a l'any 36, o sigui, una col·lecció seva d'art, fins i tot d'objectes de museu i col·leccionisme que ell feia. I això on t'ha anat a parar? Això es veu que durant la guerra va desaparèixer, perquè l'any 40, quan els nous llogaters es van instal·lar en el cau, que eren com un guardabosc de les finques de la Conreria, diu, perquè jo vaig parlar amb la filla, la Montserrat Blasco, que va morir fa poc precisament, diu que allò ja estava buit. O sigui, el que és el cau, que era un petit museu de les obres d'en Llorenç Brunet, amb dibuixos, peces de museu, coses de col·leccionista, diu que estava completament buit. O sigui que se suposa que durant la guerra va ser saquejat, diguem-ne. O sigui, aquest artista, que és un artista badaloní, sí. Es pot dir que no ha tingut cap tipus de reconeixement? Perquè no, la veritat que no. La seva obra està desperdigada. Sí. Bueno, ja dic, el Museu de Badalona li va fer fa poc una exposició, no sé si fa 5 o 6 anys, i s'han publicat alguns llibres, alguna biografia d'ell. Després, el dels anys, hauria de repassar la bibliografia, però, o sigui, hi ha alguna obra, o sigui, algun llibre expressament sobre ell, sobre la seva vida, la seva obra. Perfecte. Ara ja sabem que el Cau té un cognom que és el Cau Brunet, però quan el Brunet es va morir l'any 39, dius que el Cau, aquest estudi museu que tenia ell en allà, es va convertir en un restaurant. Sí. M'has comentat d'un tal Luciano? Sí. A veure, l'any 40 van arribar, que vivien a Tiana, Luciano Blasco i la seva dona, que es deia Matilde, que són els pares de la Montserrat Blasco, la senyora Montserrat que molts van conèixer a Sant Fos i a la Conreria, i el Joan i altres germans, i ells es van instal·lar allà perquè el senyor Dalmases, que era l'amo de la Torre Dalmases, a la Font de les Monges,
el van contractar com a guardabosc primer de la zona de la Font de les Monges i de lo que era l'hotel en l'Encinar, o hotel d'Almaixes. Primer van estar un temps en el que era la Font de les Monges, però l'any 40 de seguida es van instal·lar el que és el CAU. Això l'any 40. Primer com a guardabosc. Però ell llavors va obrir allà un petit quiosc, un bar, que sobretot es veu que anaven els pares dels seminaristes, perquè l'any 40, 1940, també es va obrir el seminari menor, va començar a funcionar. I llavors ell va veure una possibilitat de negoci, no només pels excursionistes, sinó pels pares dels seminaristes. Que suposo que aquest és el bar que va esdevenir el restaurant que hem anat coneixent tota la gent de Sant Fos, i que hem anomenat el Cau, sense saber que tenia un cognom, el Cau Brunet, perquè ve de l'artista aquest. Sí. El restaurant aquest que dius que va muntar Luciano encara funciona? Sí. Bueno, després una altra cosa que ells expliquen, la mateixa família explicava, la família Blasco, és que l'any 43 va tocar la loteria Sant Fos, que la va vendre, 1943, la venia un barber que hi havia a Can Calet, on, no sé si recordeu la botiga de Cala Patrícia, que ja estava allà, ara hi ha una botiga de queviures per allà, saps? Sí. Que venen pollastres alars i tal. Sí. Doncs allà hi havia una barberia, l'any 43, i es veu que allà ell venia dècims a la loteria de Nadal. I llavors va tocar la loteria i un dels que la havia comprat va ser Luciano. Això ho explicaven ells mateixos. I amb l'import de la loteria... I amb l'import de la loteria, perquè ells estaven de llogaters allà en el CAU, van poder comprar el CAU. I llavors, això l'any 1943, i ja van obrir ja realment el restaurant, que va durar fins a l'any 2022, amb la família Blasco. Vale. El 2022 van tancar el CAU, sí, però actualment torna a funcionar com a restaurant? Sí, des de l'any passat, 2024, o sigui, ha estat 2 anys tancat. Una altra família ha obert, que ja no són la família Blasco, que ho va deixar, ha obert novament el restaurant el Cau Brunet. Com a Cau Brunet. Correcte, sí. No com a Cau, sinó com a Cau Brunet. Bueno, oficialment és el Cau Brunet, però penso que tothom li dirà el Cau com sempre, el Cau. Sí, segurament seguirem dient-li el Cau, a seques. Però ara, gràcies a tu, sabem que té un cognom, Brunet. Gràcies de nou per compartir aquesta singular història amb tots nosaltres. Uns dies abans del tancament d'aquest petit reportatge s'ha produït la mort de la Montserrat Blasco, la Montserrat del Cau, filla d'en Luciano Blasco i la Matilde Traver. Descansi en pau. I a tots els que ens seguiu, gràcies per escoltar-nos i adeu i fins la propera.